Avui parlarem d'Hera. Hera és també una deessa vulnerable i és l'esposa de Zeus els primers 300 anys, on ella és absolutament feliç. Representa la deessa del matrimoni i del compromís i és l'esposa per excel·lència. Li agrada el poder i és la gran dona que hi ha sempre darrere d'un home d'èxit. Ella és la gran amfitriona, la que sap el que necessita el seu marit, la que li busca els contactes perquè puguin beneficiar la carrera del seu home. És la deessa del protocol, la que veu totes les oportunitats, tots els detalls, tot i estar sempre en segon terme, que és on ella li agrada estar, no deixa passar cap oportunitat de conèixer les persones adequades per a l'èxit del seu marit. A Hera li agrada el luxe, la roba bona, tot i que discreta però elegant. A nivell de cuidar-se, és una persona molt i molt exigent amb la seva persona, igual que en la resta de les àrees de la seva vida. No descarta en absolut tractaments amb bòtox o infiltracions de hialurònic o de vitamines, perquè ella ha de ser perfecta, perfecta per al seu home. És una persona que sempre anirà perfectament depilada, és una bona clienta de làser, les ungles de les mans i dels peus portarà semipermanent perquè així li allarga més l'esmalt de les ungles. Li agrada molt les cremes molt bones i de molt bona qualitat i és molt exigent en els tractaments perquè li agrada el millor del millor. Hera serà còmplice de la seva esteticista perquè sap que la necessitarà en moments puntuals molt concrets. Doncs un dia inesperat que necessitarà maquillar-se perquè té una festa, o un dia a unes hores fora de l'habitual necessitarà arreglar-se les mans perquè té també un esdeveniment, o en qualsevol cas ella necessita sempre tenir-ho tot controlat. Entre altres coses també la seva professional de l'estètica que cuida de la seva persona. En tot això podeu entendre que el seu aspecte és impecable, tant a nivell de maquillatge com a nivell de cabells. Li agraden les joies bones i cares i no té ningú problema en exhibir-les. El seu perfum serà subtil però amb presència, amb notes de bergamota, vetiver, ilan-ilan, vainilla, pruna italiana o safrà daurat. És també molt exclusiva i és de les persones que no dirà mai quin perfum està utilitzant. Bé, com veiem, Hera és una personalitat rotunda, és una personalitat que pateix molt quan el seu marit comença a tenir infidelitats, però per sobre de tot defensarà el seu home, és a dir, que les persones que s'han ficat pel mig són les responsables perquè el seu home està absolutament per ella, és el que a ella li agrada pensar i el defensarà per totes. Per aquest motiu és capaç de fer qualsevol cosa per al seu matrimoni. En quin moment passem per l'etapa Hera? Bueno, hi ha dones que els agrada estar en aquesta posició, tot i que en la nostra societat està com una miqueta mal vist que la dona depenga d'un home. Pensem que ella aposta pel seu marit, però la que belluga els fils de la relació i del seu èxit és ella. Llavors és una persona que està en segon terme, però que té una tasca important. Hi ha dones que se senten molt identificades i n'hi ha d'altres que no tant. En tot cas, és una deessa molt interessant a estudiar i a tenir en compte.